menjar? Entre les cames tinc un tresor. No tinc clar si fer un sol, acabar amb un re o fer un silenci. Tu com ho veus? Cabron, que estàs amb el Grindr! Sí, és que no tinc la zona controlada com tu. Va, una estona. Repe. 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 Aquest, mare de Déu! No t'ho recomano, ja t'ho dic ara. Aquesta foto la va penjar quan tenia 15 anys. Ara deu tenir els collons al terra. Anem a veure aquest, a veure què diu. Ah, que asco! Una cosa, però per què et fas tan fotos a l'ojete? Però com la penya t'entra així? Mira, abans la gent era diferent, Abans et passaven o fotos amb l'abdominal o fotopolla, És que ara si et concentres és que et pots fixar fins i tot en el que han esmorzat. Que asco, tio! Tia, 3 exàmens i 4 treballs. Un estrès de vida, tia. Sí, tia, jo estic igual. Estic igual. Sí, doncs quan acabi tot, aviam si ens veiem. Però cara a cara. Ja. Escolta, no estàs anant? A la uni del Jofre, o sigui, a la teva. Perquè li vull fer una sorpresa, que fa molt temps que no ens veiem i ell també està superliat. Què dius? Estàs aquí, tia? Joder, sí. I jo sense poder baixar, donar-te un petó. Que mona, que mona. I què fareu? Us anireu a dinar per aquí després del piset? No, que va, tia, ja m'agradaria. O sigui, dinar i ja. L'altre ho reservem per d'aquí 2 setmanes, que marxem junts. A on? Pues segurament a París, perquè volem celebrar que portem 6 mesos junts. És que crec que és el tio. Voilà, vinga. Joder, vale, definitivament ens hem de veure ja, Qui ho diria que quan vam començar... Ja. Sí. Què? Què diria, Carla? Cony? Ja, què cony? Clar, exacte, tia, què cony? Yeah, què més dona? Pues sí que sí, a llançar-se la vida. A través de... Jofre? Sí, amb el Jofre. Que fill de puta, tio. Què? Per què, Carla? Amb aquestes corbes i jo sense frenos! Imbècil! Guapa! Jo no entenc per què no funciona el dels piropos. No sé per què no els agrada, si els dic coses maques, guapes, pibones... És que... Morena! Gilipolles! Mua! Però saps què? Que ja s'ho perden, tu. Si no valen, pues... Adiós, Andrés. Mira, com l'Emma, Andrés, ara mateix estic convençut que el millor és que intentem passar pàgina. I ja s'ho perd, xaval. Ara aquí cadascú per la seva banda. I mira, però aquest cuerpecito se'l deixa sense tastar. Mua. Andrés soltero, chicas. Ei, tio, ho sento, però al final no puc quedar. Jo volia, però la Natàlia m'ha dit de dinar a casa dels seus pares. I els seus pares no hi són. I, com te quedes? Tio, que porten tota la setmana fora. I, buah, és que abans d'ahir ho vam fer 3 vegades. Una passada. Bueno, va ser una mica ràpid i tal, però és que vaig flipar. A veure si avui fem un nou rècord. Acabo de pillar 3 aquàrius, per si em quedo deshidratat. Ja t'explicaré com quan ens veiem. Quedem i et donaré alguns consells. Loser, pensa que no es pot acabar el batxillerat sent verge. Loser, seràs cabron si fa un mes eres igual de verge que jo.
Ho sento, és que estic a l'assaig del grup i no podré quedar aquesta tarda perquè estem a tope. T'ho convenceré. Ho sento. Joder. Amb aquest estàs insistint una mica massa, no? Sí, em mola bastant. Mm. Fill de puta. I és com el cinquè que em diu que no perquè diu que sóc un tirilles. Tranquil, amor. Vull dir, si et dic la quantitat de cops que no m'ho han dit a mi... Tranquil, vull dir, és la cosa més normal del món. Si jo al perfil m'he de posar Miki l'anorèxica. Imagina't. És normal. Saps què? Què? Que s'ha acabat. Em penso apuntar al gimnàs. Al gimnàs? Tu? Mm. Molt bé. Gim per la zona. Aquest gimnàs. Això no és natural. Diuen que en 3 mesos el pots fotre així. 3 mesos? Doncs mira, sí, ens apuntem. Aquest estiu, tu i jo ho rebentem a la Marbella, sí? Sí. La Marta m'ha enviat un WhatsApp. Ei, Polete, m'he tornat a deixar les claus. Quan arribes, no triguis molt, por fi. Et necessito. No sé què faria sense tu, t'estimo. Ai, Marteta, què farem amb tu? Al final et deixaràs al cap, eh? Va, maca, ara vinc. Realment, no sé què faria sense el Pol. És que el Pol és l'home de la meva vida. Bueno, de fet, és l'únic home de la meva vida, perquè necessitava estar sola, després d'estar amb el Ramon i amb l'Ivan. I, de fet, he descobert que sola s'està de puta mare. Chaval, tío, mira per on vas. Coño, tu ets el hacker, no? Però com et deies? Dani. Hey, Dani, és el hacker, hòstia. Bé, tio, ho sento, que és que anava tota hòstia perquè arribo tard a una comanda i... Bé, que com va? Com va l'insti? Bé, bueno, ja saps, un pal. Un pal, què dius, tio? Què és el que més mola? Aprofita que després ve el pitjor, eh? Res, que vagi superbé amb les teves picades dels ordinadors i tal, i que no t'atropelli el llim, eh? Val, ho intentaré. Intentaré, tio. Cachondo, anda, cuida't, enrotllant. No sabia com dir-m'ho, però que per ell la relació estava morta des de feia un mes. Un mes, Cris, un mes! Ja. És ell? No. És la Emma. Oh. Què vindrà al final? Pues es veu que no, que té classe fins tard. Si et serveix de consol, a mi em tindràs aquí pel que faci falta. Que no, tu no havies quedat. A veure, un altre dia. Cris, vés. És igual, no, és de veritat, no et preocupis, jo estic bé. A veure, la meva amiga i companya de pis ha vist com el seu nòvio es lia amb una altra tia mentre li feia una visita sorpresa. No n'hi ha per tant. Pues sí, sí que n'hi ha per tant, perquè és que dit així sembla un culebron dels que veu ma mare, tia. Home. Saps el que em fot més? Què? Que jo estigui així per un tio que m'ha demostrat ser un cabron. Bueno, a veure, sempre és millor veure ara que és un cabron i no quan estigueu casats, amb 3 fills.
No me'l recordis, no me'l recordis. No. Tot i que jo només vull, vull dos fills. Ah, dos, perdó. Sí. Nen i nena. Millor, eh? Sí. No el trucaràs, no? Que no. El vaig deixar de seguir l'Instagram. Ah, oh, vale. Molt bé. Fa 20 minuts. 20! Sí, sí. Salva de bajón. Pues sí. Bajón total. Que el follin. Ja està. On vas? Vols dir on anem? Sortim de festa, Cris. Que què? Ara? Que sortim, que sí. No has dit que estaries aquí pel que fes falta? Sí, ja. Però bueno... Va, sortim de festa. Cabrons, què vol dir que heu cuidat sense avisar-me? Per què no em veieu? Però si estic a la barra, em sempre em voleu que estigui a la barra. Hola, guapa. Com et dius? Has vingut sola? Déu. Dios, vaya festival, està ple de tia. O sigui, no em serveix l'excusa de que correu demà, que jo també no ho sé. Vosaltres mateixos, me les quedo jo totes. En la... Merda d'ordinador, me cago en sa... Tot.
això, per si... No, en algun vas. Vaig al lavabo, m'estic pixant. No, no, Carla, Carla, vivim aquí al costat, tia, dos minuts. Vaig al lavabo, torno i ens anem, no passa res, t'estimo. Merci. Aquest perreo tan raro, guai, no? Ah, Andrés! Com estàs, Carleta? Molt bé, què tal? Molt bé. Què coi ens fots aquí? Pues aquí donant-ho tot! Ja, ja, ja. Que guapo! Gràcies. És que m'estic pixant i hi ha molta cua i no sé què fer. Tinc molt pipí. Vale, vine amb mi. On em portes? Confia. No, no... Aquest, passa. No miris. Que no, soy tu guardián. Segur, eh? Sí. Vale. Vols que t'ajudi al xorrito o algo? No. Oye, per què sou tan guarros els tios que no aixequeu la tapa del vàter? La punteria. Ai, que fort, tia. Ja estoy. Moltes gràcies, eh? Ets un cavaller. De res. Què fas? Ah, em puc girar ja? Clar, eh? Són tu. Ah, bueno. Ets tu! Jovi! Quina il·lu veure't! Sí, va, eh? Pujo! Que cari tan mal, tia. Ets fan d'Oh My Goig? Doncs mira, gaudeix de tots els episodis de la sèrie a la web i al nostre canal de YouTube, carinyo. Busca'ns a Instagram per saber com continua la trama. Hi trobaràs entrevistes exclusives amb el repartiment i material inèdit del rodatge.